Isaac Newton fou un físic, matemàtic, astrònom, teòleg i autor anglès, i és reconegut com un dels més grans matemàtics i científics més influents de tots els temps, i com una figura clau en la revolució científica. Va ser el primer en descriure la llei de la gravitació universal i les 3 lleis del moviment que explicarem a continuació. Primera llei de Newton o principi d'inèrcia. El principi d'inèrcia estableix que, si la força resultant que actua sobre un cos és nul·la, la seva força es manté constant i el cos roman, així, en el seu estat de repòs o de moviment rectilini uniforme. Segona llei de Newton o principi fonamental de la dinàmica. Segons el principi fonamental de la dinàmica, la variació de l'estat de moviment que experimenta un cos o acceleració és proporcional a la força neta que actua sobre aquest cos i es realitza en la direcció en què actua la força. La constant de proporcionalitat entre la força i l'acceleració és la massa del cos. Tercera llei de Newton o principi d'acció-reacció. El principi d'acció-reacció estableix que quan un cos exerceix una força sobre un segon cos, el segon cos simultàniament efectua sobre el primer una altra força, que té el mateix mòdul i la mateixa direcció que la primera, però que actua en sentit contrari.